El litigi es remunta a l'any 2004, quan el Pla Territorial de Mallorca va classificar els polígons 2 i 6 de Calatuent a Escorca com a sòl rústic. Fins a aquell moment, les normes subsidiàries del municipi havien catalogat els terrenys com a sòl urbà i l'empresa propietària de les parcel·les reclamat 13 milions d'euros en indemnitzacions per danys. En la sentència dictada avui, el jutjat contenciós administratiu número 1 de Palma considera que el Consell no ha de pagar aquestes indemnitzacions.